recordo molt unes imatges que vam gravar abans del primer concert, el primer vídeo de tots els que vam fer amb Charango, que vam anar-nos a la platja del Bogatell. El primer concert era com una fita super llunyana. Vam passar un any brutal, molt divertit, mal vivim. I la gent connectava, la gent ballava. La sort hi és, però ja has de ser-hi per treballar quan arriba aquest factor, no? I nosaltres vam, hi era. Les ràdios, les teles, tot allò tan llunyà, ens van començar a trucar a la porta. No m'imaginava mai que faríem tants concerts en un estiu, inclús en una setmana. Tu feies una cosa que deies, uah, és una cosa increïble, és el més gran que he fet mai, i l'endemà te'n passava una encara de més bèstia, no? Quan puges allà, no pots fer res més que donar-ho tot. Bueno, llavors, el punt d'inflexió és, sens dubte, el dia que surt el disc.